El Carnaval de Tarragona, que es celebrarà entre el 8 i el 16 de febrer, quedarà orfe dels seus actes multitudinaris habituals. Es viurà amb actes de petit format i especialment virtuals, però coincidint amb el seu 40 aniversari, la celebració mirarà enrere i posarà en valor el seu llegat. Ho farà recollint en un documental que emetrà TAC12 el divendres 12 i dissabte 13 al vespre, testimonis i imatges que han vestit la seva història. Si, com en dèiem, no podem fer les grans rues, les desfilades i aquests elements més característics i més massius, ens genera una altra oportunitat, i és que tot just, celebrant com celebrem els 40 anys de la recuperació del Carnaval, la gran oportunitat és fer una mirada al Carnaval, fer una mirada al que és. Segurament altres esdeveniments festius o folclòrics tenen més, han tingut més bibliografia, més atenció històrica, i ara tenim la gran oportunitat de mirar-nos al Carnaval. No serà l'única iniciativa que posarà en valor el llegat carnavalesc. El Carnaval també arribarà a les escoles gràcies a una carpeta amb material pedagògic per nens i nenes de P3 fins a 6è de primària. El Carnestoltorium, amb dibuixos de Pere Graner i redacció d'Eduard Álvarez i Yolanda Baibé, proposa jocs i tallers per conèixer aspectes i personatges del Carnaval tarragoní. Enguany, el Carnaval podrà arribar al carrer de la mà dels comerços a través d'un concurs impulsat per l'Ajuntament Vieta i Mercats de Tarragona que buscarà el comerç més festiu. L'objectiu del concurs és dinamitzar les vendes durant aquests dies de Carnaval, que enguany es verà afectat per la pandèmia, i la intenció és que a partir d'aquest any aquesta campanya formi part del programa de Carnaval. El Carnaval, que estrenarà himne, convocarà també un concurs infantil de disfresses virtual. Els mercats central i de Torreforta repartiran botifarra d'ou dijous gras, mentre la sala Trono reprogramarà divendres i dissabte de Carnaval el cabaret Laberint Striptease. Seran les úniques activitats presencials d'aquesta edició.